Benvinguts al Friki Online, càpsula número 29. I anem a una novetat d'una editorial amiga, ja que em publica còmics i, a més, els hi faig portades, que és ni més ni menys que Males Herbes. I la novetat és Avui m'he comprat una destral. Avui m'he comprat una destral de Roger Roman Tubella. Males Herbes aposta pel còmic. Males Herbes és una editorial, en principi, de literatura, però de tant en tant doncs, va traient alguna cosa de còmic i sembla que la cosa va reeixint i segueixen cap endavant amb aquests còmics. Què és M'he comprat una destral? Doncs, a part de que l'edició, ja us dic, és molt maca, amb una tapa dura així com que dona gustillo tocar i amb un paper molt, molt, molt bonic, molt xulo, i amb aquests tons grisos. De què va Avui m'he comprat una destral? És una història autobiogràfica on l'autor ens explica un canvi a la seva vida, un o varis, en el fons. Ens explica que deixa la ciutat per anar a viure a la muntanya i al mateix temps té criatures. A partir d'aquí, a partir d'aquest canvi, ens explica el seu dia a dia a través dels objectes. Els diàlegs són autoreflexions o diàlegs amb la seva parella, o amb les seves filles, o amb els seus amics, i el que anem veient són els objectes. M'ho explico. Patxam. Bé, aquí veiem una panxa i dos pits. A part d'objectes, sí, veurem un parell d'ecografies i un parell de panxes, però no veurem persones. El dibuix és aquest dibuix amb aquest estil naïf, un dibuix molt sol, molt senzillet, i que ens funciona molt bé per aquest tipus de història completament intimista, molt blanca, i també té un humor, però un humor també blanc en aquest sentit, i una història optimista, en el fons, una història maca, una història que no pretén portar-nos per tremendes aventures ni per llocs sorprenents, sinó que és una història del dia a dia. Aquest noi que viu a Gràcia, sí, està a Gràcia al començament, doncs es traslladen amb la seva parella al Montseny. I a partir d'aquí ens explica aquest dia a dia a través d'aquests objectes. Les il·lustracions són molt maques, ja us dic, és un estil molt senzill, de tant en tant tenim aquestes dobles pàgines, i la història està dividida a través d'equinoxis, per dir-ho de manera, tardor, primavera, estiu, etc, etc, i aleshores és la seva relació amb aquesta muntanya, amb aquest canvi d'urbanita a muntanyita, no sé com es diu, i, evidentment, també el canvi de vida al tenir criatures. Una història molt interessant, molt diferent, un còmic amable, ja us dic, un còmic senzill per d'entendre i que funciona realment molt bé. I felicitem a la gent de Males Herbes un altre cop per seguir apostant pel còmic i pel còmic, que no ho he dit, editat en català. Seguim llegint còmics i salut a tothom!